A les portes del cap de setmana us fem una proposta literària. Es tracta de La vida en 7 minutos, que el guionista i escriptor Pep Bras presenta aquests dies a diverses llibreries. Es tracta d'una història d'amor força diferent a la que estem acostumats. Hola. La vida en 7 minutos no deixa de ser una història d'amor. El que passa és que sempre que escrius una novel·la intentes no fer-ho d'una manera convencional. Aleshores, la frase del Billy Wilder, del boy meets girl, del noi coneix noia, en aquest cas s'altera des del mateix punt de partida. Els protagonistes de La vida en 7 minutos es coneixen en un espectacle de màgia on són hipnotitzats. Com a conseqüència, s'esborren 7 minuts de les seves vides. Pep Bras, escriptor, però també guionista de televisió, juga amb el seu personatge, que escriu guions, tot i que assegura que l'única similitud entre els dos és que comparteixen professió. Convertir un personatge teu, un protagonista d'una novel·la teva, en guionista de televisió, això implica que tothom digui: ostres, ets tu, no? Estàs fent un retrat teu. I ja jugo una mica amb això. La presentació a la llibreria Mas Bernat de Barcelona, amb el seu amic i excompany, el periodista Jordi Évole, va ser tot un èxit.